I aleshores vaig trobar que havia de fer un pensament. Una vida menys estructurada. Estic rodejat d'objectes. No els necessito, no els serveixen de res. Papa, és igual, no sé... Sang de la sang! No sé si tornaré, papa. Papa, collons! Que tu i jo... 30-40? El Déu que t'aguanta, papa. Sisplau, silenci. Silence, please. Silence, s'il vous plaît. What against blind dance? Hola, cèrvol! Sisplau. Silenci. Sisplau, quiet, please. Quiet, please. One blinds, case, please, blinds. Saki! Li haig de dir que saqui. Si no li dic que respiri, si no, no respiraríem. Que vol que duri 36 hores aquest partit o què? Això ho estan veient a la Xina, això, eh? Això que aquí estem perdent calés. Ai, em fan riure els seus silencis. Quina lliçó! You cannot be serious! A mi ni em va ni em ve, ni entro ni surto, ho entenc? Jo si la pilota va fora, doncs, pum, vaig dir que no. Les coses, senyor Cèrvol, funcionen d'aquesta manera. No! I un vespre, assegut al sofà amb una copa de conyac, vaig trobar que ja ho havia trobat tot.